Hola, què tal? Anem a continuar amb el curs de Drive. En aquesta ocasió anem a parlar de Google Docs, una eina que cada vegada és més utilitzada, que bàsicament és un processador de textos online amb capacitats molt potents per a compartir la informació o per a treball col·laboratiu, que permet el treball de diverses persones alhora d'una forma molt senzilla. Veurem com fer-ho, ¿vale? El primer que hauríem de fer, però, seria obrir el Google Docs. Per això entenc que ja esteu eh, amb un navegador, amb el vostre compte de Google obert, i teniu el Google Drive obert. Val? Imprescindible. Llavors, hauríem de clicar aquí en Nuevo, però també ho podríem fer per aquí, pel botó dret, que és exactament el mateix. Llavors hauríem d'anar aquí on diu Documentos de Google. Quan obriu Documentos de Google, se'ns obre, com veieu, una nova pestanya, i el que podem veure és, bàsicament, és un full en blanc, com si fos un processador normal, com si fos un Word, o el que sigui, ¿vale? L'únic que estem dintre d'un navegador. Llavors, el primer que tenim aquí és un document sense títol. Potser el primer que podríem fer és donar-li un nom, perquè podem fer clic aquí, així, li podem dir així, el meu primer document, i llavors una de les primeres coses diferents que té doncs és que tot allò que vagis fent, que vagis escrivint, com per exemple, o cada canvi que tu facis, com per exemple canviar-li el nom a l'arxiu, això queda automàticament reflectit, queda automàticament desat en el teu Drive, d'acord? Ara això ho tenim aquí obert, anem a la pestanya anterior, que la veiem buida, però si recarreguem la pàgina, veureu que, exacte, ja tenim aquí el nostre arxiu. Ha creat un arxiu nou, l'ha posat aquí perquè és el que on estàvem, l'he posat aquí en la meva unitat, he creat una carpetilla que es diu Google Docs, i aquí serà on faci els exemples o el que sigui. ¿Vale? Tornem aquí en el document. Llavors, com que això ho grava automàticament, no cal fer res quan haguem acabat d'escriure. ¿Vale? Simplement tanquem la pestanya, ens hauríem de fixar aquí, sobretot, que sempre posa tots els canvis s'han guardat en Drive, vull dir que està guardat l'última versió, es grava constantment, només ens hem de fixar aquí en què estigui realment guardat, llavors ja podríem tancar. ¿Vale? Tanquem la pestanya i el document està aquí per quan li volem fer doble clic i tornar a començar allà on s'haguéssim deixat la feina el dia anterior o el que sigui. ¿Vale? D'acord? Molt bé. Per fer una petita prova he copiat aquest text que tenia un altre document perquè hi veieu doncs, que primer existeixen el copiar i enganxar com en qualsevol altre programa de Windows o el que sigui, o en qualsevol lloc. I aquí en el menú editar, per exemple, hi ha el copiar, cortar i el pegar, pegar sense format, vull dir, això és el mateix. I llavors també tenim eines bàsiques de format, tant de format de caràcter, com jo què sé, podem posar aquí, podem seleccionar i posar una negreta, podem seleccionar un tros i posar-li així que estigui en cursiva, o podríem canviar això, per exemple, i canviar-li el color, doncs, amb un altre color, ¿vale? D'acord? Vull dir, això és format bàsic de caràcter. Tindríem aquí coses com per inserir un enllaç, un hipervincle, per insertar una imatge, val? I aquí tenim les eines bàsiques de format de paràgraf, vale? Que és alinear cap a l'esquerra, centrat, dreta o justificat. Llavors aquí tenim l'interlineat per donar més espai entre línies dels paràgrafs, vale? Si ho teniu. Teniu també per fer llistes numerades i vinyetes, els pics, que diem. També tenim coses per augmentar i reduir les sagnies, vale? Això ho fa sempre, recorda, a nivell de paràgraf. Val? I ja està, aquí podem esborrar tots els formats, vale? Tancar, no? S'han esborrat tots els formats, d'acord? Anem a fer ara un petit repàs de totes o bona part de les opcions de Google Drive, fent al·lusions també i comparant-lo amb el Word de Microsoft, ¿vale? Que són dos processadors de textos, però que tenen, diguem, jo crec que objectius diferents, doncs vam veure que tenen moltes similituds, però també diferències importants, ¿vale? Tenim aquí el copiar i enganxar per imprimir,
la comprovació ortogràfica igual, copiar format és exactament igual que el Word, per fer zoom, evidentment. Per exemple, el tema dels estils, que en Word està molt desenvolupat, doncs tenim també els estils, el títol 1, el títol 2, tenim algunes opcions, val? Tenim algunes opcions, però evidentment no és tan potent com el Word, vale? Però tenim tot just per treballar, està força bé. Vale? Fixeu-vos aquí en el menú Arxivo, jo puc, bueno, una de les coses, podem començar per aquí, és exactament que anar aquí. Molt bé, fixeu-vos que una eina molt potent que té el Word o els documents de Google Docs és l'eina de compartir, exactament el mateix, això d'aquí, que aquí en el menú Arxivo compartir, val? I funciona pràcticament igual que el que vam veure en el vídeo anterior, el tema de compartir quan compartíem arxius i tal. Val? Si no l'has vist, doncs per aquí sortirà una targeteta i el pots veure. Molt bé, tenim un enllaç per compartir, tenim els noms o correus electrònics de la gent per compartir. Sabeu que podem compartir bàsicament de 3 formes diferents. Podem compartir per editar, podem compartir per veure, el que seria només de lectura, o podem compartir per comentar, ¿vale? Que la persona pugui fer comentaris. Això seria de compartir. Funciona molt bé. Llavors, una altra cosa que podríem fer, a part de fer, evidentment, documents nous, té plantilles també. Vale? Podríem fer un document nou des d'una plantilla. Torno a insistir que no és tan potent com el Word de Microsoft, però em sembla que aquí, si li donem aquí a General, doncs tenim diverses plantilles que podem fer servir. No està mal, ¿vale? No està mal. Una altra cosa que podríem fer seria fer una còpia. ¿Vale? Si fem una còpia del meu document, si fem una còpia del meu primer document, també a la carpeta aquesta, li donem a acceptar, ja tenim aquí la còpia, ¿vale? Però el que també és interessant és que aquí, en el meu apartat de Google Drive, ja tens la còpia del primer document, d'acord? Ja ho tens. És força fàcil. Molt bé, tenim per fer una còpia. Una cosa que podem fer, sabeu que clar, el Google Docs sempre treballa online, però podem descarregar-lo en diversos formats. Vale? Jo diria que els formats més habituals seria guardar un PDF, jo penso que seria el més habitual. Potser després seria gravar-ho com a docx, com a document de Microsoft Word. També tenim el format d'Open Document de ODT, del LibreOffice. També tenim el format de text, evidentment, o el text sol, com a pàgina web, o també inclús tenim publicar-ho o guardar-ho com a EPUB, és el format de llibre electrònic, que serviria doncs, pels e-books. També tenim de forma molt fàcil enviar per correu electrònic com un arxiu adjunt, ens obriria el nostre compte associat al compte Google, podem activar l'accés sense connexió, i una cosa molt interessant que tenim aquí és l'historial de versions. Val? Segons anem treballant, el Google Docs automàticament va creant noves versions del mateix document. Val? Aquí tenim una primera versió, diguem, en la que no hi havia res, i després tenim aquí una segona versió en la que ja he copiat el document. D'acord? Són versions anteriors, d'acord? I podem canviar el nom, evidentment, podem moure des d'aquí directament, no cal que sortim aquí fora al Google Drive, que també ho podríem fer. Vale? Podrem publicar, això jo no he treballat tant, però està bastant bé. Podem anar als detalls del document, podem dir-li l'idioma principal del document, d'acord? Bueno, jo tinc per defecte l'espanyol, però podríem posar el català sense problemes. I tenim aquí un apartat de configuració de pàgina, que està força bé per dir-li l'orientació, el color de la pàgina, la mida del paper i els marges. Com veieu, no té tantes opcions com el Word, però el que fa la immensa majoria de gent, doncs sí que ho té i pot treballar perfectament. Bé, més coses que podríem fer seria anar aquí al menú editar, que és molt fàcil, és bàsicament el deshacer i el rehacer, que això és ja universal, i després el copiar o tallar i enganxar o sense format, que també és pràcticament ja universal de tot. Val? També tindríem les opcions per cerca i substituir, que també les tenim en Word, d'acord? Llavors hauríem de cercar una paraula i podríem dir-li opcionalment que vol substituir per una altra. Molt bé, tenim aquí també el menú verd,
que tenim aquí com a, per defecte, veure el mode d'impressió. Fixeu-vos que aquí tenim també un mode de visualització, un mode en el que els canvis no són tals canvis, sinó que es converteixen en una suggerència. Per exemple, anem a veure, ¿vale? Tinc aquí a veure com a suggerència. Jo faig, per exemple, això. Jo aquí, jo podria dir aquest títol hauria de ser més gran. ¿Vale? I fem el comentari i donem aquí a comentar i llavors ja el tindríem aquí, d'acord? Per exemple, podem fer així també, podem, jo què sé, canviar-li la tipografia, posem un altre tipus de lletra, per exemple, vale? I ja tenim aquí això com a una suggerència també, vale? Perquè estem en mode suggerència, d'acord? Llavors, hem canviat aquesta font i llavors podríem fer així, donar-li així, i llavors ja quedaria com a definitiu, d'acord? Però en principi li podem donar com a suggerència. Llavors, si li rebutgem la suggerència aquesta, el deixaria com estava, ¿vale? Això és força interessant. Això, el Word, no estic segur ara mateix que ho tinc. Potser versions més modernes, sí, Word 2010 jo diria que no ho té, no me'n recordo ara mateix, però jo diria que no ho té, ¿vale? Anem a fer el mode d'edició normalment, el mode d'edició normal, diguem. Tenim aquí per mostrar la regla, que és tan útil quan fem tabulacions i quan maneguem les sagnies, mostrar la barra de línies d'equacions, que no la tenim, mostrar els salts de secció que tingués explicats ja en el curs de Word i són tan útils perquè serveixen per canviar el que normalment afecta tot el document, com per exemple les marges i tot això, doncs podem canviar-ho, seccionar el document, podem partir el document en seccions i podem canviar-li coses que normalment no es canvien. Vale? Evidentment també tenim un mode de pantalla completa que està força bé. Molt bé, anem a veure, abans de donar aquí l'insertar, anem a veure aquí el formato, que tenim coses com el format de text, evidentment, negretes cursives, tachar, superíndex, el tamaño, hi ha força coses d'aquestes. Per exemple, l'espaiat que hi ha entre lletres, jo diria que aquí no hi és, una cosa que sí que té el Word. D'acord? Però vaja, no sé jo quanta gent utilitza l'espaiat entre les lletres, entre caràcters. Bé, tenim com a estil de paràgraf també el vora i sombrejat, vale? Tenim per posar les diferents vores, amb unes amplades, amb uns estils de línia, amb un color i tot això. Vale? Per exemple, podem fer així, fer-ho tot, ho posarem perquè ho veieu clar a 3 punts i el marge posarem així i la línia serà així. Li fem aplicar, llavors a tot el meu paràgraf doncs l'he aplicat aquesta vora. Vale, doncs ja està. Perfecte, vale? Molt bé, vores i sombrejat, text normal, podem canviar el títol, fer subtítols, vale? I algunes altres opcions, vale? Petitetes, no hi ha problema. Aquí tenim l'alineació del paràgraf, esquerra, dreta, centrat, justificat, i l'augment i la reducció de sagnies. Vale? També tenim aquí, que ja hem comentat, per fer llistes numerades i per fer llistes amb vinyetes, que és molt fàcil de fer, una llista amb vinyetes, per exemple, anem a fer aquesta, vale? I si jo faig doncs, això, li faig un enter, doncs això passa a ser una altra vinyeta, i si li apreto el tabulador, doncs passaria a ser com un altre apartat. Vale? Jo faig aquí un clic, un intro, perdó, seria una altra opció dintre del mateix nivell, i si li faig majúscula tabulador o reduir o ampliar sagnia, vale? Si jo li dono aquí, doncs canviaria de nivell. Vale? I això ho faig molt fàcil amb la tecla tabulador i la tecla majúscula tabulador. Vale? Tenim aquí també, això ja seria reduir sagnies, ja està. Tenim aquí l'interlineat, vale? L'espai entre línies, senzill, 1.15, 1.5. Afegir espaiat abans i després de cada element de llista, perquè estem en una llista, si no seria per cada paràgraf. Val? Per cada paràgraf podem personalitzar l'espaiat i ja està, una petita opció més de mantenir un paràgraf amb el següent junt, mantenir línies juntes, perquè no quedin soles al final o al principi de paràgraf, i ja està, poca cosa més. Vale? Podem, evidentment, treballar amb columnes,
Sabeu que sempre recomano seleccionar el text, seleccionar sempre el text abans de fer les columnes. Vale? Si jo vull, per exemple, jo vull des d'aquí, diguem, això d'aquí, aquesta part d'aquí, jo la vull fer entre columnes, sempre recomano seleccionar primer abans de fer les columnes. Vale? Formato, columnes, li dono 2 columnes, per exemple, vale? I ja ho tindria en principi en 2 columnes. I podria canviar, si vull menys espai, o una mica més d'espai, o el que sigui. Vale? Podria fer canviar alguna petita opció. Tenim per fer vinyetes i numeració, ja ho hem quedat abans. Tenim encapçalaments i peus de pàgina, també ho podem fer. Numeració de pàgina, també la tenim, igual que en el Word, funciona igual. Tenim opcions per a taules, ja ho veiem aquí quan fem el menú insertar. Després tenim per esborrar formats, bàsicament, i ja està. Això seria el format. D'acord? Més coses que podem fer seria aquí el menú insertar, perquè podem inserir un munt de coses dintre d'un Google Docs. El primer de tot, evidentment, una imatge, però és força interessant perquè podem pujar una imatge des de l'ordinador, això seria molt senzillet, podem fer una cerca a la web, però la gràcia d'això és que tu ho busques aquí directament, tens aquí obert un tros, per exemple, vaig a buscar, jo què sé, si vaig a buscar un gat, i tinc aquí una imatge d'un gat, si vull aquesta imatge, la podem directament insertar, directament la puc arrastrar i ja està, la inserto, llavors a partir d'aquí la puc fer més gran, més petita, puc treballar amb ella, com sigui, d'acord? És una opció molt interessant, aquí, d'insertar una imatge, cercar-la a la web. També, evidentment, si la tenim a Drive, si la tenim a Google Fotos també, mitjançant una URL, si la tenim en un navegador, sabem URL de la imatge també la podem utilitzar, i si estem utilitzant el nostre mòbil, que també es pot fer servir el Google Docs via mòbil, doncs, o tenim una tauleta o el que sigui, doncs la podríem pujar la imatge amb la mateixa càmera. Vale? Molt bé, això seria una imatge. Vale? També podem insertar altres coses, com per exemple una taula, una taula de 4x2, i podríem treballar més o menys doncs, com estem acostumats a treballar amb el Word, tot igual. Vale? També podem inserir un dibuix, però el dibuix diguem que no està integrat dintre de Google Docs, sinó que fa servir un altre programet integrat dintre de Google Drive. Vale? Llavors, que això jo faig aquí nuevo, s'obre així directament, podem agafo unes formes, per exemple, poso això, i ara poso una altra forma, llavors fem guardar i cerrar, vale? Puc fer, evidentment també puc fer línies, puc fer altres coses, o insertar alguna imatge, tot, i aquí tindria la meva imatge. Vale? Puc fer gran, puc fer també el que vulgui. Vale? Podem, a part d'un dibuix, podem fer un gràfic amb barres, amb columnes, o directament, que potser seria més útil, agafar-ho directament d'un full de càlcul. Vale? Podem insertar una línia horitzontal, una nota a peu de pàgines, notes que tu poses aquí, queda aquí un numeret, llavors aquí baix, al final de la pàgina, doncs queda una petita explicació. Per exemple, imagineu-vos que jo estic aquí, vale? I faig insertar nota a pie de pàgina, però aquí tinc l'1, això és una nota a peu de pàgina, d'acord? Vale, doncs ja ho tenim. I doncs quedaria, aquí tenim el numeret i aquí tindríem la nota a peu de pàgina. Vale? Bé, també podem inserir caràcters especials. Teniu aquí símbols, podem insertar aquí fletxes o podem insertar altres coses. Tenim diverses coses, jo què sé, doncs això, un gall ho podem inserir, vale? Jo crec que això, si ho faig gran, es veurà bé, es veurà, doncs que és un gall, un caràcter, vaja. També podem fer encapçalaments i peus de pàgina, per exemple, un encapçalament, posar aquí encapçalament, i llavors, en principi, doncs, seria l'encapçalament, en principi, en totes les pàgines, però això es podria canviar via seccions, vale? Molt bé, més coses també podríem els números de pàgina, no els poso, però ja sabeu que els tenim. Bé, els salts, si voleu aprendre salts, doncs hauríeu de veure el vídeo que tinc en el Microsoft Word sobre salts, que ja els explica perfectament bé el que són. Podem inserir un enllaç o un marcador, o inclús també podríem inserir un índex automàtic, d'acord? Que això doncs, és interessant quan tenim diversos capítols, si volem fer al principi de tot, volem fer un índex, doncs estaria força bé, d'acord?
Del menú herramientes, el més interessant doncs és potser, doncs, evidentment, fer una comprovació ortogràfica, gramatical, comptar paraules de vegades va bé, val? Per exemple, una cosa molt interessant és el dictador per voz. Bueno, també podem traduir un document. A veure, per exemple, aquí tenim aquest document en català. Podríem mirar de traduir-ho, a veure si podem traduir-ho a anglès. Còpia traduïda, vale? Està traduït. Desconec la qualitat de la traducció, d'acord? Perquè he volgut traduir amb una altra cosa que no fos el castellà i desconec si això estaria bé, si no estaria bé, vale? De fet, anem a fer realment una traducció al castellà i així podríem veure la qualitat de la traducció, ¿vale? Que no tenen massa bona fama, doncs bueno. Paul de Enrique es el protagonista de la primera crónica de un día de verano. El protagonista tiene un dolor muy fuerte en el lado derecho y el miedo empieza a cubrirle todo el cuerpo. Se aferra, bla, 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 bla. Me prisionero, esto queda una mica raro. Bueno, no té mala pinta, evidentment, sempre s'ha de comprovar. Per exemple, quan se l'ha desembolicant, queda una mica estrany, no? Doncs, evidentment, s'ha de comprovar, però aquí teniu una bona traducció. Una altra cosa que també podeu fer és fer un dictat per veu. Podríem veure, mira, sobre això, cliquem per parlar. La primera vegada, doncs mira, us demana permís per utilitzar el micròfon, evidentment, i llavors li diríem això, ¿vale? Hola, això és una prova de dictat de text mitjançant l'eina que ens proporciona els documents de Google. Sembla que funciona, punt seguit. No, com veieu no funciona, ¿vale? No acaba de... Sí, però els signes de puntuació, almenys en català, no acaben de funcionar. Ara farem una prova doncs, en castellà, que és possible que estigui una mica més desenvolupat, ¿vale? Fem en espanyol. Hola, coma, esto es una prueba de dictado de texto mediante la herramienta que nos proporciona documentos de Google. Punto. Parece que funciona el punto y seguido. Punto. Ahora voy a probar si funciona el salto de línea. Salto de línea. Nueva línea. No acabo yo de hacerme con el dictado. Pero sin embargo sí que parece que dicta bastante bien. Bé, ja està. Ja veieu aquí la prova. No ho acaba de fer bé. No ho sé, jo crec que no és massa recomanable. No sé jo, a mi em sembla que el temps que guanyeu dictant, després el perdeu modificant i rectificant i retocant tot allò que l'heu dictat. No ho sé. Segurament millorarà amb el temps, ¿vale? Segurament. Bé, i aquí tenim com a última cosa sí que m'interessa especialment, doncs seria les preferències, ¿vale? Perquè ens permet utilitzar les cometes tipogràfiques. 3. Detecti els enllaços automàticament, les llistes també automàticament, puc suggerir contactes en els comentaris quan tenim els contactes vinculats amb el nostre compte de Google i mostrar alguns detalls en els enllaços, ¿vale? Quan fem enllaços. I ja està, bàsicament és això. D'acord? Vinga, veiem.